Muchas gracias, Tony, por incluirme en este grupo de mallorquines, aunque yo soy la que vive tierra adentro, pero por suerte no demasiado lejos de la orilla del Mediterráneo. Ese mar que me separa y que a la vez me acerca a nuestra querida isla. Y digo que me acerca porque en realidad solo tardo unas 17 horas navegando en velero hasta la costa de Tramuntana, pero os aseguro que vale la pena llegar y echar el ancla en Calatuén, por ejemplo. Desde aquí conservo tradiciones familiares, sobre todo gastronómicas. Aquí se hacen sopas mallorquinas, se hace arroz brut y se hace coca de trampo cuando toca. Y bueno, desde que me jubilé, pues mi principal afición es la guitarra clásica y este verano me he dedicado exclusivamente a estudiar un temario de Bartolomé Calatayud, que por cierto era mallorquín. Bueno chicos, un saludo a todos, cuidaros mucho y mucha salud. Venim a dir que moltes gràcies per la gran festa que ens heu preparat i em va agradar molt veure-us a tots i espero no tornar uns altres 49 anys en tornar-vos a veure la pròxima vegada. Una bona salutació des de Mallorca i vos esperem quan vulgueu. Una abraçada, hermosos. Adéu! Bon dia a tots i a totes. Aquí des de Mallorca, concretament des del pati de l'hospital on hem fet feina molts anys, us volem saludar i també vull donar-vos les gràcies pel el gran rebament que ens veu fer el dia del sopar. Estic molt contenta d'haver-vos tornat a trobar i espero que no triguem 40 anys. Adeu. Una besada a tots. Fins aviat. Adeu. Que no tarda massa. I bueno, som de Manacà. I però volia dir com som la gent i el que m'agrada a nosaltres aquí. Nosaltres com aficionats dels cavalls, m'agraden totes les tapes dels cavalls. A en Toni li agrada moltíssim, li agrada anar a les carreres, li agrada cuidar cavalls com jo i li agrada muntar. Bueno, aquí l'afició més grossa és el cabriol i fer les carreres de cavall de trot, però també n'hi ha de galop i hi ha gent que munta, moltíssima. La gent és molt aficionada a tenir cavalls i a cuidar-los, com en Toni i com jo mateixa. En Toni de vegades ve i passeig els cavalls amb nosaltres, li encanta estar amb nosaltres els cavalls, li encanta, munta, van a cabriol, li agrada moltíssim. I bueno, i és un perill, però no sé si mana millor el cotxe o el cavall, perquè quan te porta molt el cabriol i el mana és un perill davant de veres. Casa de la Jesusa. I nos hace ilusión felicitarte por Navidad, que pases feliz Navidad y que tengas el año nuevo 23 que sea bueno para ti. Y además tengo que decirte que me hizo mucha ilusión venir a la reunión y que te agradezco que me buscaras por internet, pues lo pasé muy bien y me ha gustado mucho. Y otro saludo te mando a ti y a tu familia. Que lo paséis bien. Bueno, gracias. Feliz Navidad y un feliz beso Navidad de parte de las dos. Sí, un besito de las dos. Tani, què fem?
arribamos a Talaia, anem en el bec de Ferruig. No, en el Ferruig. Mira. I no sé com és que vaig acabar d'aquí. Baixem i després tornarem. Vinga, va. I escolta'm, aquesta marca del... Bueno, ja, no, que... Aquest... Aquí, per aquí, per aquí. Amigos, os deseo feliz Navidad y que mejor que con un villancico. Noche de paz.
estimats amics, bon Nadal i molt cap d'anys. Fins prest. Feliz Navidad.